Ens ha faltat la conquesta dels nostres cossos, el moviment sísmic d'una papallona que ens precipités l'un sobre l'altre, un volcà que ens explotés a la cara per dir-nos de forma clara el que passava, o un cometa posant el meu blanc sobre el teu negre, una paleta de colors marcant un llenç tímid, una mà atrevida sota la taula, un petó a les fosques, el Renoir florida blanca, potser més nits de bar, potser una altra vida. Trinxar-nos la pell amb les ungles llimades de tant de desig i assumptes pendents. Ens ha faltat un altre espai on traspassar amb un avatar en un instant, un cap de setmana on confondre els dies, la realitat quàntica del nostre encontre, una mica més de vers i de valentia, una dimensió en perdre'ns, un llit on exprimir aquest desig, un laberint i una dosi d'amnèsia per no saber com tornar enrere. Som els espies de la nostra actualitat, ens trobem com els fantasmes a les fosques, al final de les escales quan toquen les 12, o a prop del mar quan la marea baixa, on hi ha encara la teva barca ancorada, i jo t'espero sobre les roques, amb la meitat del cos cobert d'escames, dius que no saps com passen les hores, i el soroll de l'aigua que s'empassen les ones ens convida a fer l'amor dins la barca, fins que cau la son i arriba la matinada. Però un dia vindràs i jo ja no hi seré, o vindré jo i ja no hi haurà la barca. Haurem estat un flash a la vida de l'altre, igual de real que si ho haguéssim palpat, però ara som aquí, 16 anys més tard, marcant el codi rovellat d'un avatar, preparats per assalpar el nostre microcosmos, a punt de gravar les escenes dels teus films. Som els protagonistes d'una sèrie per als nostàlgics, la promesa d'un planeta que quedarà per descobrir, la casa blanca de fusta, amb les finestres blaves, que jo pintaré a l'oli mentre tu rodes la pel·lícula. Serem a l'interestel·lar, producte d'altres plans, i quan caigui el silenci, serem cinema abandonat. Tu i jo som com Benjamin Button i Elizabeth, trobant-se al replà de les escales amb ànsia, o jo sóc com la Ventafocs quan et quedes la sabata i em dius que me la tornaràs d'aquí uns anys quan travessi el canal de la Manxa. Pujo les escales, agafa aire, inspira profundament, ara aguanta'l, deixa'l anar, aspira suaument, així prevenim l'orgasme. Desconnecto l'avatar.